com d'una manera molt orgànica. Jo no m'he plantejat mai de fer una obra, no ho sé, sobre el medi ambient o per voler canviar res o voler alliçonar de res a ningú, saps? Però la manera de treballar sempre ha estat molt vinculada al meu entorn, a el que a mi m'està passant, a nivell vital, diguéssim, i una cosa ha portat a l'altra. Llavors, sempre he treballat amb l'entorn en el que estic, quan ha sigut urbà era urbà, però sempre fixant-me, com si diguéssim, jo penso en aquelles coses que queden com apartades, com les que no són les que tenen el foco principal, no? Les històries que les has d'anar a buscar o que, no ho sé, queden abandonades d'alguna manera, separades de la història oficial, aquelles que són més personals. I a vegades han estat a partir de runes, de cases abandonades, del bosc, però en el bosc he anat a buscar aquells masos que abans estaven habitats, que ara ja no hi estan, i a partir d'aquí hem anat creant com una mena de llenguatge i he anat descobrint espais. I aquests espais m'han acabat portant a la natura, realment. Jo tinc la sensació que ets quan estàs a la natura, no? Que no és que busquis res especial, sinó que et permet ser i ser tu mateix moltes vegades. I aquí veieu simplement les plantes, en aquest cas treballades només com un estèncil, sense més pretensions, però que fixeu-vos que expliquen coses, Són composicions, en realitat per mi això és pintura. I aquí tot això són teles tintades també, a partir de les plantes extraient el seu color, extraient algun tipus de tintatge d'una manera clàssica, antiga, allò quan van canviant els tons. No en soc cap experta, de fet són coses que vaig descobrint i vaig aprenent a poc també. I aquestes estan treballades amb cianotípia, que ja la deveu conèixer, és una tècnica fotogràfica. Buscant la manera de registrar, de marcar coses amb diferents tècniques i diferents maneres. Simplement amb els tintatges s'impregna com l'essència, és com una alquímia de fet. I després amb el dibuix i la imatge s'acaba de rodonir tot plegat en funció del que estigui treballant en aquell moment, del projecte pel que ho estigui fent. I llavors aquestes plates jo surto, camino i recol·lecto coses que després utilitzo per treballar. Vaig a caminar i dibuixo i fotografio i després recol·lecto coses. Això són les bases. De fet, és com, els nens, els meus fills quan van d'excursió sempre tornen amb pedres a les butxaques, trossets d'escorça. No és gaire diferent això, de fet. Jo crec que, no crec que jo els hagi influït gaire. Penso que és una cosa com natural, que els hi surt de fer-ho. Per mi són boniques aquestes coses, però a més m'expliquen, em transporten als orígens, a les coses que creixen, que neixen, que moren també. Treballar, però totes les connexions es feien a peu i es mantenien aquests camins vius, que al final els camins eren espais de coneixement que es traslladaven d'un lloc a l'altre, de connexió també de veïnatge, però podies estar potser migdia caminant, no? La relació amb el temps era una altra, totalment diferent. Mirar els espais a partir dels llocs on estan les persones. Però és que les persones no estan ni tenen que estar tot arreu, no? I pensem, vaig de Tarragona a Reus, d'una ciutat a una altra ciutat, i entremig és com si no hi hagués res. Tens la sensació que, passa la carretera, però doncs no, és que hi ha gent o hi ha animals, hi ha
coses, plantes. Hi ha, per sort, espais sense presència humana, tot i que en queden ben pocs, i més a casa nostra. Aquí tenim un exemple d'aquests terres que, bueno, que a mi em donen la possibilitat de registrar un element geològic d'aquests que fa molt temps que hi són i que s'impregna, no?, de tot allò que passa, m'imagino. Bueno, vull pensar una mica això, no? I aquí pensa en els objectes que tenim, amb les robes, els objectes de casa, no?, que transmeten emocions, que transmeten informació d'uns als altres, i jo crec que això també en transmet un altre tipus d'informació i d'energia que ens dona vida, de fet. El treball que jo faig me'l plantejo una mica com una manera de descobrir, de conèixer el meu entorn, el que passa, no? I d'aquesta manera també em permet anar-me coneixent a mi mateixa, de fet. Sense pretendre massa coses, però vaig construint-me a mi mateixa i vaig construint un procés de treball. De fet, la feina que faig és més de procés que una altra cosa, perquè els resultats moltes vegades no sé mai què és el que seran. Jo no me la plantejo, no me l'he plantejada mai d'aquesta manera, però en el fons sí que sóc conscient que jo intento ser coherent amb mi mateixa, intento això, conèixer, no? I a partir d'aquí vaig descobrint coses i al final ets conscient que la teva feina com a artista té una part pública, una part que després vols que es mostri, que es vegi, que els altres... És a dir, que arriba d'alguna manera a un públic, no sap ben bé quin, però arriba amb algú. I jo no pretenc donar lliçons de cap mena, però sí que trasllado una sèrie d'idees, una sèrie de pensaments i que crec que es fan molt evidents en la meva feina, no? I bàsicament és això, és com treballar o des de la teva pròpia acció, prendre-te-la seriosament i a partir d'aquí trasllades informació, trasllades coses i ressona, com si diguéssim. Jo crec que més amb aquest ressonar que no pas en el fet d'alliçonar o dir això és així. No crec en les veritats absolutes. Jo ara tinc una realitat i la trasllado, la comunico, m'agrada conèixer-la i compartir-la. Però no sé què passarà demà, no ho sé. Per mi és més això, com una mena de relació de simbiosi i de compartir, que no pas